Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Benvingut, benvinguda. Posa't còmode, relaxa't, gaudeix d'aquest moment, a través d'una història d'invenció pròpia anomenada El poder de les paraules. Hi havia una vegada un pagès que volia començar a conrear el seu propi hort. Va decidir començar per dues plantes exactament iguals, que va plantar amb una bona terra, les va regar i posar al sol. Al cap d'uns dies es va adonar que la primera planta trigava més en créixer que la segona. Així que va començar a renyar-la. Va, vinga, creix més ràpida. Què passa? Que ets una tortuga? Mira l'altra planta que bé que creix. Va, ets massa lenta. M'avorreixo de veure't sempre igual. A aquest pas t'acabaré llançant a la brossa. A la segona planta, en canvi, la felicitava pel seu creixement. Que bé estàs creixent! Cada dia et superes. T'estàs transformant en una planta preciosa. Ànims, segueix així. Tu pots, seràs meravellosa. Van passar 10 o 15 dies així, renyant a la primera planta i felicitant a la segona. I sabeu què va passar? Que la primera planta, cansada de ser tan renyada i amb paraules tan feridores, es va entristir tant, tant, que es va deixar morir. En canvi, la segona planta va créixer encara més, ben orgullosa de la seva bona altura i intens color verd. Moralina: les paraules són molt poderoses. Les dolentes poden ferir molt i fer que la planta o la persona se senti molt malament, mentre que les boniques ens ajuden a créixer, a confiar més en nosaltres i a sentir-nos millor. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.